Avui hem fet el típic full dels diumenges, aquell que et ve de gust, un full de crema amb fruites fresques, allò que sempre veus a les pastisseries i dius «Ui, quina feinada!» Doncs veureu que és super fàcil. I ja que és tan fàcil, fem-ho amb productes bons i amb productes de proximitat. Producte com el del flam llet nostre, que està fet amb llet de les granges d'aquí. Farem servir una pasta de full comprada. Fer una pasta de full no és difícil, però és molt laboriós i no val la pena. I el tallem a la mida que volem que sigui la coca. Llavors el que farem serà fer una petita secció perquè ens quedi una petita vora que ens pujarà i ens farà de marc d'aquesta pasta de full. Amb una forquilla ben punxat perquè no pugi l'interior d'aquesta part que està dibuixada. Una miqueta de sucre per sobre, perquè agafi el to daurat i caramelitzat. Hem transformat la part de dalt del flam en una salsa